Molt contentes que avui tinguem aquest seminari amb Míriam Martín Lloret per molts motius que s'ajunten. A ella segurament molts dels que sou aquí avui ja la coneixeu perquè és una de les Optimotes més mediàtiques, diguem-ne, però no només per la seva feina a l'Optimot, sinó també perquè és una persona molt activa, molt productiva, escrivint. I per exemple, va començar amb un llibre que ho va petar molt, ara podem dir així, avui crec podem ser col·loquials, i dir que va escriure un curset Mètode de Català per a Tothom, que es va publicar a Black Ebooks i que de seguida va començar, no sé quantes edicions va arribar, però la segona i la tercera van arribar com molt ràpid perquè va, aquelles coses estranyes que tenim en aquest país, que un llibre d'aquesta mena de seguida és èxit de vendes. Després ella també és una de les coautores de Molt a Favor, 57 propostes d'impacte per a la llengua, també és coautora del llibre Som dones, som moltes, som lingüistes, perdó, som moltes i diem prou. I també aquest últim, que és que com veieu és el mateix sofà que tenim projectat, que és la teràpia lingüística amb un subtítol que diu Relaxa't, que el català té solució. I que amb un to molt distès, molt pròxim, molt fàcil d'entendre per a tothom, planteja doncs, això, no? Que ens relaxem, que aquesta obsessió que tenim, que el català no funciona, que el català no serveix, que el català no va a l'hora per a segons què, doncs, no és veritat, i ella proposa doncs, que si fem teràpia doncs, ens en podem sortir molt bé. I només, no sé si ara faré spoiler, espero que no, però avui volia llegir un fragment, per exemple, d'una de les observacions que fa, amb una paraula que jo detesto profundament, com saben tots els que corren per aquí que han estat alumnes meus, que és quelcom. I que ella explica, diu, sovint, diu, el pronom quelcom no seria un dels mots que introduiríem en un diccionari col·loquial o d'argot. Vols prendre quelcom? Jo en això sempre sostinc que qui diu això normalment és un psicòpata i que no s'hi ha d'acabar. Però bé, i ella diu, sovint en fem brometa i diem quelcom, és que no sé ni dir quelcom, oi? I els usuaris de la xarxa que s'indigna perquè té un ús dialectal, perquè sobretot els nord-catalans i els vicencs els fan servir. Aquí el tema és que se n'ha fet un abús d'aquest pronom, independentment de la qüestió dialectal en la qual ara no hi entrarem. I aleshores, després de fer tota una explicació, diu, ostres, diu, bandeix el quelcom de les teves interaccions col·loquials si no és que el tens integrat dins de la teva variant. I és un consell, ai, perdó, tan fàcil i tan obvi i que crec que faria molt de bé si el llegís molta més gent. Més endavant, i amb això ja acabaré, fa una proposta de per substituir una paraula com empollón, com n'has de dir de l'empollón? I ella diu, escolta, que el català té molts recursos propis i, per exemple, diu, augmenta la gràcia si en lloc d'això que els joves en diuen motivats, diu, creéssim compostos a la catalana, clava colzes, pela colzes, colze pelat, sucarra celles, cella cremat, memorietes, xuclapàgines, mosser tot, amb guionet, rosegar punts m'encanta perquè més hi ha, bueno, penso en el rosegar al tas, no? Per exemple, cova llibres, etc. Per tant, jo crec que la seva teràpia, almenys si més no, és una mica d'aire fresc a mirar-nos la llengua d'una manera diferent i que tenim moltíssimes ganes de sentir aquesta presentació. I ens en sortirem, ara, clar, ara tu no tens el control d'anar passant les conferències, sí, però ho farem tot superbé, segur. I mil gràcies un altre cop per haver acceptat la nostra invitació. No. Moltes gràcies a vosaltres, Elisenda, moltes gràcies per la presentació. Sí que ara, clar, us hauré d'anar dient que passeu pantalla, però no passa res. Doncs, a veure, per què cal fer teràpia, no? Primer el títol, no? L'interrogant aquest, doncs el resoldrem ràpid, eh? És una teràpia per catalanoparlants, eh? El gran públic som nosaltres mateixos els catalanoparlants. Això no vol dir que aprenents de català doncs s'agafin, evidentment, quan ja passes del nivell elemental, doncs evidentment hi ha molts consells i molts trucs que serveixen, eh? per aprenents, sobretot qüestions de pronúncia, de dir, ei, si no ho pronuncieu bé a la primera no passa res, perquè es tracta
que primer el parleu, el català i la pronúncia, per exemple, ja s'anirà polint al llarg del temps, no? Per què cal fer teràpia? Bé, jo crec que hi ha en el llibre exposo quatre eixos que són els punts febles una mica que tenim. Si podeu passar pantalla. El primer eix és el que jo anomeno el de traumes lingüístics. Són això, dubtes clàssics i persistents que perduren, fins i tot augmenten. Clar, no cal ser gaire llumaneres per veure que també el context historicopolític, la llengua minoritzada i la submissió lingüística ens han minat també en aquesta falta de seguretat i d'autoconfiança i d'estima per la llengua. Jo, clar, fa molt de temps que em dedico al món de l'assessorament lingüístic. De fet, vaig començar a treballar amb terminologia al TERMCAT i després, ara fa 15 anys que sóc a l'Optimot fent assessorament. I és això, els dubtes no minven, sinó al contrari. Hi ha molta inseguretat, però de vegades és, ostres, reps dubtes que et fan tota l'argumentació de com ho farien, però necessiten la confirmació. Jo faré, perquè crec que va per aquí, no sé què, oi? Vull dir que necessitem de vegades també aquest copet a l'esquena per dir sí, home, sí, tira-li. Clar, això denota doncs, una falta de també d'inseguretat i d'intuïció, de confiar més en la teva intuïció lingüística, no? És el que hauríem de fer, d'empoderar-nos una miqueta més amb la llengua i de creure'ns-ho, no? També comento al llarg del llibre, per sobre en algun apartat, el corrent purista, que no hi ajuda. Sí que és veritat que podeu pensar, bueno, això és un micromón que existeix a la xarxa, i tot el que tu vulguis, però és una realitat que hi és i que posa bastons a les rodes tot sovint, perquè es crea també una llengua de laboratori que va a la contra amb la idea de que la llengua evoluciona, no? La llengua no la podem mantenir en una vitrina plena de pols. La llengua també ha d'evolucionar i no necessàriament ha d'anar a remolc de les llengües dominants o de la llengua veïna més pròxima al castellà o evidentment, de l'anglès. Després ja veurem uns quants casos pràctics. Passeu pantalla, gràcies. El segon eix que tracto és el que jo anomeno el mal col·loquial, perquè és evident que ens manca estima per la llengua i per la variació dialectal. I crec realment que s'ha de fer més pedagogia del registre informal. Estem molt acostumats a les classes d'ensenyament de tota la vida, no? Les més tradicionals, de la dicotomia aquesta entre el que és correcte i incorrecte, no? Correcte i incorrecte, això és blanc o negre. Doncs no sempre és així, no? La llengua és una adequació de registres i el registre informal i la subcapa, que seria el col·loquial, en contextos orals distesos existeix i no es pot titllar d'incorrecte. I aquí entra també la variació dialectal, Vull dir, en la informalitat també hi va lligada en molts aspectes, també del lèxic, per exemple. Llavors, una altra gran cosa és que hauríem de desentronitzar l'estàndard dels mitjans de comunicació i, idealment, crear un estàndard que tingués en compte tota la comunitat lingüística. No és una tasca fàcil. Sabem que la part del lèxic i de la morfologia seria complicada, però, clar, és que estem promovent també una llengua que de vegades és tan neutra i s'acosta tant, no?, a la llengua veïna, de vegades que fa una mica de mal d'ulls, no? Per exemple, el registrar versus escorcollar, no? Tenim el mot més tradicional, la paraula més tradicional, que és escorcollar. En el moment en què els mitjans
posen al mateix nivell de la sinonímia al registrar, que no és acceptat per el diccionari normatiu, però els mitjans ja fa molt de temps que la fan circular. Clar, si ho posem dins dels mitjans al mateix nivell, és com evident que l'escorcollar recularà, no?, respecte del registrar, i s'ha de tenir una mica més això de consciència lingüística també. Passem pantalla. Em sento una mica malament dient passar pantalla, però no passa res. El tercer eix que tracto és el trauma de gènere, perquè la llengua evoluciona i, evidentment, evoluciona també cap al feminisme, i evoluciona perquè la societat ho fa. Llavors, jo crec també que, com a lingüistes, també com a experts en llengua, ens hem de posar com més observadors, adoptar més una postura descriptiva i de vegades menys prescriptiva, no fer tantes sentències que des de certs col·lectius, no, es poden percebre com a condescendents. Sí, evidentment, hi sortirà el tema del llenguatge inclusiu. I això, l'evolució cap al feminisme, els aspectes més pragmàtics de la llengua. La llengua en si no és masclista, però és un reflex de la societat, i en els aspectes més pragmàtics, com en fraseologia i expressions populars, doncs és la plenitud del masclisme ja es veu des d'aquell moment. I no es tracta de ser políticament correcta i de demanar paritat en el llenguatge, sinó que de veure que hi ha expressions que des de baix circulen i van arrelant, i que també cal tenir-les en compte a l'hora de fer un diccionari. Sense anar més lluny, ara m'ha vingut al cap l'Institut d'Estudis Catalans, el DIEC, fa poc, dins de l'article de Colló, va incorporar algunes expressions amb collons, no? Estar-ne fins als collons, tenir collons, això fa molt de temps que ho diem, i ara que s'hagin incorporat en un diccionari, en aquest cas el normatiu, és un acte simbòlic que està molt bé, però mirem també l'altra banda, no? Els ovaris, les dones fa molt de temps que diem que no estem fins als ovaris i que tenim ovaris, no? Que jo crec que aquesta part també s'hauria de tenir en compte, i no és una qüestió de paritat, sinó que és una qüestió d'usos que van arrelant, i la part dels ovaris i de les dones, aquestes expressions són ben vives i s'haurien de tenir en compte. Ah, i ara anava a fer el gest de passar a pantalla, però l'haureu de fer vosaltres, gràcies. I el quart eix és el gran mal sociolingüístic. Això és més consells a nivell individual per ser conscients de la llengua, dels usos, de ser conscients que el català és un dret lingüístic, és veritat que no és un deure, però ser conscients de que petites accions que fem quotidianament, per exemple, si fem les cerques en línia i busquem si la pàgina és en català, doncs això és una victòria pels algoritmes, no? Ara que Google s'ha destirutat les cerques pel tema del castellà, que és una cosa que estan solucionant. Ser-ne conscient és important, no? I són una sèrie de consells individuals i col·lectius, però que evidentment no són accions, no proposo estratègies de govern, estratègies polítiques, però que estaria molt bé que el govern en prengués també consciència per empoderar-se una mica i prioritzar la llengua de debò, no? No només omplir-se la boca que no, hi ha 100 mesures i que les aplicarem, que no sé què, que de vegades, doncs, això, has de posar la llengua com a prioritat de debò. Doncs passem a diapositiva.
Això que us deia, eh? Els traumes lingüístics, aquí hi ha un tastet d'aspectes de la llengua que tracto en la primera sessió de teràpia. L'abús del llenguatge administratiu, aquí hi he posat verbs, però evidentment hi ha noms, hi ha locucions, expressions així recargolades, n'hi ha per donar i per vendre, eh? No he posat les principals. La qüestió de l'autoodi també és interessant estudiar-la, perquè és veritat que hi ha autoodi i ens hem cregut que en certs àmbits el català no serveix per insultar, no serveix per cardar. Això és una fal·làcia totalment. Però clar, això tampoc no vol dir que et puguin no agradar paraules, no? Jo, per exemple, a mi no m'agrada la paraula làmpada. La trobo forçadíssima i, a més que no és un equivalent del llum com a aparell, no? És una bombeta. Però la gent ho fa servir per ultracorrecció, no? De làmpara, no? Del castellanisme. Doncs no passa res. També hi ha paraules que ens poden no agradar. Tenir molt present que és veritat que, com a llengua minoritzada, el discurs de l'autoodi com a catalanoparlants també el tenim molt, molt integrat. Però jo crec que forma part de normalitzar una llengua, no? Doncs també que no t'agradin paraules, per exemple. A la fòbia dels barbarismes també la tracto, a la qüestió de la supressió, no? El drama nacional dels diacrítics, com no podia deixar de sortir això. I tracto la pronunciació amb vacil·lació dels mots escurçats, que això, escurçar mots, forma part de la col·loquialitat de la llengua. Llavors, aquests finals de vocal, normalment hi ha vacil·lació de pronúncia, no? Si les comenceu a anomenar, veureu que com en dieu, biblio o biblio? Doncs a vegades hi ha vacil·lació, no? I no passa res perquè hi hagi vacil·lació. Són casos típics de vacil·lació i no et donaran el diploma del que millor parles català per pronunciar-ho amb vocal neutre. Relaxem-nos també amb la qüestió de la vocal neutra, perquè bàsicament també hi ha altres parlats, com els occidentals, que no la fan anar. El que exclamatiu, que és un clàssic, fer-ho tancat, no? Fer-ho a la castellana. Passem en talla. El decaisme és una plaga perquè també és un fenomen típic de la gramàtica castellana, no? I li posem on no hi toca, en molts casos, no? És fàcil de que vinguis, no? Un moment, aquesta preposició aquí no hi va en català. La batalla del sentir escoltar, les batusses típiques, eh? D'aquests grans clàssics també són, no podien faltar, la festa dels dubtes pràctics, el quelcom que, com us he llegit abans, l'Elisena també surt, l'abús de possessius. El cas del guionet, que és en els noms de càrrecs, en el llibre hi entro bastant, eh? I soc bastant crítica, sobretot en les qüestions de càrrecs. Ara no m'estendré en aquest espai, però és bastant complex. I nosaltres, com a lingüistes, de vegades ja ens costa processar que depèn d'un sintagma trebat, un sintagma no trebat. Imagina't, no? La població normal, no? No els hi facis fer anàlisis sintàctiques, no? Doncs aquest és un aspecte que tracto amb sentit de l'humor, també. I la batalla dels pronoms febles, no? Perquè hi ha la gran condemna de pleonasmes i hi ha moltes duplicacions que són genuïnes, sense anar més lluny, aquests verbs psicològics, no? A l'Aina li agrada tal cosa. No pots dir a l'Aina agrada tal cosa, no? Segons la tipologia de verbs o de tipus de desplaçaments, no? Hi ha pronoms febles que
que hi han d'anar i que són genuïns. Però més, hauríem de tenir en aquest cas més eufòria pronominal. Passem pantalla. Anem a la part més del lèxic, de la vulgaritat. I la gran cosa és que ens hem d'atrevir, ja ho anunciava abans, a traspassar la frontera del registre formal, perquè entre la parla i la normativa hi ha tot un món que ens hem perdut. Clar, ens hem perdut perquè no queda recollit. Evidentment, clar que des de baix es va parlant i anem fent, no? Però seria molt interessant que es recollissin certs aspectes, no? També. I jo aquí sí que dic que hem de ser creatius i explorar recursos propis. En dic tres exemples de recursos que es poden fer. Evidentment, n'hi ha molts més, però jo em vaig fixar en tres aspectes de la llengua que afecten la col·loquialitat i que són bons de fer anar. Per exemple, els mots troncats, no? Aquesta barreja de dos mots, dues paraules. Clar, dius, hosti, el cantautor ja és un mot tradicional de fa la tira. Doncs sí, aquest recurs que fa tan sovint actualment l'anglès, no? Que podem dir, hosti, això ens hem copiat de l'anglès. Home, el català també fa servir com a recurs. He posat el crono, que això no sé si realment si encara es ven a les pastisseries, aquesta barreja de donut i croissant. Però vaja, és com un exemple. I n'hi ha que han arrelat i que es mantenen, però d'altres que són com modes passatgeres, no? Per exemple, clar, el trabacances del workation, jo li veig poc futur. Li veig poc futur. Això és quasi una opinió personal. I que també després no cal traduir realitats que de vegades ens són més llunyanes, no? Per exemple, és que acabem creuant mots per sobre de les nostres possibilitats perquè ens emmirallem molt, no? De vegades amb el que fa el castellà i hem de tirar de genuïnitat, no? De nostra. El Beronyo, per què hem de traduir el Beronyo? Aquest inici de... no? És a la tardor, aquesta època de sensació d'estiu, no? A la tardor. Doncs, no, si volen fer servir Beronyo, que en diguin Beronyo, però nosaltres no necessàriament ho hem de traduir, tenim l'entretens i ens hi està bé. Una cosa que la Corporació de Mitjans Audiovisuals va fer, la part d'assessorament lingüístic, va fer la proposta del Juernes, de les festes universitàries en dijous, que imagino que es mantenen, perquè queda molt lluny mirar això, però... El Juernes, clar, va fer la proposta literal en català dijovendres. Home, doncs tampoc no caldria, no? Tenint mots de... com, paraules com telecogresca i Pompeu Farra, que són molt enginyoses, ja englobarien, no? El tema festiu a les universitats. Jo no li veig gaire sentit a crear això. I després, una mica per fer riure, sí, els paluegos és un concepte que existeix, és les restes de menjar que et queden, no? Després d'haver menjat, no? El que fas el somriure provident i veus, ai, l'enciam, aquell enciam, ja no ens hem rentat les dents. Bueno, clar que pots fer propostes creatives en un context potser determinat, fa falta, no? Aquí hi ha una proposta una mica de per riure. Vetes i fils, pel fil dental, però em consta que aquesta última pendent em va comentar una noia valenciana que el País Valencià, no sé, no delimitaré zones, però el País Valencià em fan servir pendent. Doncs si em fan servir pendent allà, endavant.
Vull dir que no serem nosaltres qui tallarem les ales. Eh? Totes aquestes propostes, vull dir que si s'acaben arrelant, nosaltres com a lingüistes, també, mentre estiguin ben formades, tampoc ens hi hauríem de posar gaire. I és això, eh? No mirallar-nos sempre amb el que hi ha al diccionari normatiu, perquè, de fet, gairebé tot el momento ara va més enllà de la normativa. Eh? El segon recurs, els compostos catalans de tota la vida, no? Els compostos a la catalana. A mi m'agrada dir que, ja fa temps que ho vaig difonent, eh? El senyoro, l'equivalent a senyoro, jo vaig fa molt de temps que vaig proposar-ne mestre tites, ja sé, o mestre titoles per enfatitzar més la part del membre, que ja sé que l'etimologia ve de tita gallines, i no és equivalent, si ho mires al diccionari, no és ben bé equivalent al senyoro, eh? Però a mi m'agradaria, no?, doncs recuperar un mot que tenim tradicional per anomenar aquest personatge. Després tenim aquest sí que és un mot també encunyat per mi, el machilingus, que està format per paral·lelisme amb cunilingus, és literalment el mascle de la llengua. Doncs sí, existeix el concepte i me'l vaig inventar per poder-ho anomenar, perquè dins de l'àmbit de la llengua, com a dona fent assessorament lingüístic, també m'hi he trobat una cosa típica dels homes, no? De lliçonar-te pensant-se que no saps una cosa, que pots no saber-ho, però hi ha aquesta tendència d'explicar-t'ho, per si de cas jo t'hi sono. Això existeix. L'altre, el cuinetes. Sí, aquí, això, clar, ens copiem la formació de la part del diminutiu del cocinilles, no?, del castellà. Doncs, posats a crear i a inventar-nos paraules també, un bufafogons, no?, un remena cassoles, aquí no hi és, però bueno, també en segons quin context també hi podrien haver. I el que comentava, els casos que comentava la Elisenda abans de l'Empollón, que els joves últimament en deien motivats, però també imaginació al poder, no?, compostos, clavacols, el que és un regapunt, no sé tot. Un que ja, una proposta que comença a dir-se també i que funciona és l'ofendidito, l'equivalent pell fina o pell finetes també, perquè, a veure, el diminutiu, un cop has fet el compost a la catalana, no passaria res, eh? Per fer-ho en diminutiu, no ens posarem tan exquisits. Aquesta traducció funciona bastant bé. I passem encara. I un rebus que afecta la morfologia, no? De fa poc, o almenys jo m'hi he anat fixant, el superlatiu issimíssima, que normalment, habitualment formava adjectius, ara es fa servir molt per marcar intensitat en noms o fins i tot locucions. He tingut xambíssima, tinc feiníssima, o amb la locució a favor, a favoríssim. Doncs tot això forma part de la col·loquialitat i em sembla meravellós que, si en comptes de molt a favor en un discurs oral vols dir a favoríssim, doncs endavant, no? És una sufixació molt, molt... que ha arrelat bastant, que s'està movent bastant. Fins i tot el sufix antic, tant, no sé si hi ha moltes més paraules, però hem recuperat el sufix contaèrrim, que tota la llisteta aquesta de paraules que gairebé pràcticament estan en desús, el paupèrrim, molt pobre, tal. Ara també diem guapèrrim. Doncs a favor, molt a favor que es facin que dins de la informalitat, estem en aquest terreny, es creï aquest sufix i tant de bo torni a ser productiu, tant de bo.
Més exemples. La fritanga, jo em vaig proposar la fregitalla, de fregit i el sufix més despectiu, alla. Aquest crec que pot funcionar també bastant bé. I de temazo ja està bastant consolidat, eh? Aquestes diverses sufixacions, a part del tamarro, que és la que, mirant el diccionari, el derivat, el sufix arro, és on ens podíem agafar, no?, més oficialment, però també han arrelat dins del jove aquestes sufixacions inventades. El tamacle, tamarral, tamarracle, per una contundència, i no em sembla pas malament. Endavant amb aquesta creativitat. Fins i tot el sufix sub, que això és un cas molt particular, ho fan anar els joves subòptim, per exemple. Un exemple a l'atzar, homes subòptims, no?, que estan per sota del que és òptim, doncs és un altre recurs. I ara sí. I ara aquí jo vaig a la meva gran cosa. No, incidint en tot això, eh? Una mica amb els recursos que tenim. N'he destacat tres, però evidentment es tracta d'observar i de parar l'orella més, no?, el que diuen els joves, i a tractar-los també amb menys condescendència. Doncs estaria molt bé pel català fer un diccionari col·loquial i d'argot, eh? També és una necessitat. I per què? Diràs, per què és una necessitat? Doncs, sobretot em penso en qüestions de traducció, no?, en novel·les de ficció, amb un to molt col·loquial. De vegades ens n'anem a la part del català, mirar-ho a les fonts, a veure què tenim, què no tenim. I tenim un equivalent que no és prou informal. Clar, traduir, no?, també és una adequació de registre. Si m'estàs donant un equivalent que no s'adequa al registre que toca, doncs no és una bona traducció. I jo aquí sí que, no?, diria que ens empoderéssim. Igual que manllevem paraules, les adaptem o les adoptem i ja està bé. De vegades no cal traduir-ho sempre tot. Això en neologismes, en terminologia, passa molt sovint, que de vegades acabem manlleus, els acabem adaptant o adoptant, no? El cas del podcast, per exemple, que l'hem adaptat amb oberta, i fins i tot ara hi ha el podcaster, ho diré, el pronunciaré neutre, podcastera, perquè, no?, el recurs de sufixació era tradicional del sabater-sabatera dels oficis, doncs l'hem traslladat a les plataformes, no? Hi ha el TikToker, hi ha el YouTuber, hi ha l'Instagramer. Doncs el podcastera també. Una altra qüestió és que arreli la pronúncia, eh? Que això també tendim a fer-ho, no?, copiar-nos els models de pronúncia de l'anglès i fer-ho plana i fer-ho amb accent clar, vull dir. Doncs això, subtitulació de pel·lícules també, una necessitat, no?, tota la formació de col·loquial que no tenim. I igual, idealment, també caldria tenir en compte tota la comunitat lingüística. Per exemple, un cas de, posaré un exemple, el Gaudí, passar-ho bé, i el Xalà. Gaudí, passar-ho bé, Xalà. Per lluitar contra el disfrutar, eh? Vull dir, una mica que ja tenim tan arrelat que... Sí, és veritat, la traducció de disfrutar, el gaudir, se'ns en va una mica la formalitat, no?, en molts contextos. El passar-ho bé sembla que no és tan formalet. I després hi ha xalà. Hi ha xalà, que sí, jo crec que cobreix bastant bé la necessitat de la informalitat. És veritat que és una variant, més que diuen al sud del Principat i al País Valencià, però
per què no estendre-la si funciona, no? També, doncs, quan deia això, tenint en compte tota la comunitat lingüística, em refereixo una miqueta a això, no mirar-nos tant al marit i no ser tan centralistes o del Principat, sinó per a orella també el que diuen els amics valencians i a les illes. Uns quants exemples. El Tardeo, que dius, hosti, quina necessitat tenim de traduir això, quan tenim anar a fer el got o anar a prendre alguna cosa, anar a fer el toc, no? Segons la zona, cadascú ho diu a la seva manera. No? I, però en mallorquí, hi ha un mot mallorquí que es va, no, que s'han inventat els joves, d'hora baixa i disbauxa, doncs hora bauxa. Doncs, si ha arrelat, col·loquialment, dins dels joves, endavant, és meravellós. El fer cringe es podria traduir per fer oi. Oi és una interjecció que diuen a les illes, és per dir fer fàstic, no? I cringe sí que és veritat que és entre ràbia i fàstic, però crec que podria funcionar bastant bé en aquest cas, fer oig o fer oi o fer aig. El what the fuck, que això ho intento estendre, és veritat que l'anglès fa servir moltes sigles i que tampoc cal que ara el català no en vagi ple de sigles. Quan diem que no cal copiar-ho tot de les llengües més dominants, és això, eh? Però aquest crec que podria funcionar, però què cony, però què collons més? Tens els dos genitals i comencen per la mateixa inicial, per la C. Doncs jo aquí ho deixo anar. Després també tenim el postureo, es va traduir per postureig i ja ha funcionat, però tampoc no hem d'oblidar que hi ha un mot mallorquí que és figurera i que també és molt bonic. Això s'ha de tenir en compte. L'intensito, no? Aquest personatge que a les xarxes es mostra, no? Diu coses transcendents amb aquella cara, com si li anés la vida. Bueno, podria ser un merdós. Una merdosa. Flow, de vegades ganxo, no en tots els contextos, però ganxo de vegades sí que pot funcionar. I el subidón, més que subidón, aquí venir-se arriba, l'expressió venir-se arriba, poden funcionar perfectament els verbs enfilar-se o engorilar-se, i això es fa anar, eh? Són verbs que dins del col·loquial es diuen. El bajón, més que fer la traducció literal, baixona, no? De vegades, no? Quina baixona. Tenim la fluixera, o el xoc, que jo crec que el xoc en la majoria de contextos funciona molt bé. Quin bajón, quin xof, no? El xof. I l'outfit es pot dir perfectament modelet, no? Per exemple, estem amb l'outfit amunt, avall, l'outfit per anar a fer pilates, l'outfit per anar a fer aquest, el modelet, perquè a més aquest diminutiu, no? Com que denota una col·loquialitat i un to sorneguer que jo crec que hi va molt bé. Bueno, he donat altres exemples. En una traducció, una traductora es va plantejar, hosti, amb propostes més col·loquials a lesbiana. I van sortir moltes coses. Escurçar mots formen part de la col·loquialitat. Lesbi, van dir lesbi, o bullera, doncs, van proposar boller així escurçat, amb accent obert a la O. Després, clar, si ets de la zona on diuen trumfes, hi ha la trumfera, res, doncs això es tracta una mica d'explorar. I alternatives de guai o mular? A veure, guai o mular sí que és veritat que pot sonar boomer, però es continua dient, de fet, mular. No només ho diem de les persones de 40 en amunt, jo crec que encara hi ha joves que diuen molar
i que és un verb del taló i que crec que ja triguem a incorporar-lo al diccionari normatiu. Sí que és veritat que incorporar aquests mots al diccionari normatiu no deixen de ser actes simbòlics, perquè és veritat que continua, per sort, no? Són qüestions, són paraules que continuarem dient, però és important que un diccionari normatiu o les obres de referència tinguin en compte les vagin actualitzant per no quedar enrere, eh? I es van actualitzant periòdicament. I em consta que arran del paraulògic han rebut molts dubtes i s'han posat més les piles a l'hora de fer actualitzacions. Que és important, eh? La llengua va circulant des de baix i fins que no arriba a incorporar-se a un mot, doncs és veritat que passen anys. Seran opcions d'emular el xatat, basadíssim, guapo i xulo, encara es continua dient. Passem pantalla. El tercer eix que volia comentar és el trauma de gènere, el sexisme, els aspectes més pragmàtics, com comentava ja abans, en fraseologia i lèxic, que és tot el seu esplendor, eh? I que ja esteu veient. N'he destacat quatre, en el llibre en dic moltes ben més, però tampoc cal farci un llibre d'aquestes expressions per adonar-se que hi ha molt de violència, no? Violència, molta agressivitat. Certs aspectes o certes expressions, no? L'home públic versus dona pública, no? L'home públic és un home que ha tingut reconeixement, dona pública és una prostituta. Fer-se home, doncs, és créixer, no? Dins de una mica la mateixa idea, no? Socialment, no? És acceptat i una connotació molt positiva. I fer-se una dona és que vingui la regla. I la gata maula és, si mires el diccionari, fa referència és a la persona, eh? És un genèric, no? És home, dona, és una persona. Però tothom en el seu inconscient o subconscient té una dona al cap, no? Allò que en diuen malament la mosqueta morta, no? I aspectes en què la llengua doncs, pot actuar amb drets d'eixos masclistes, no? L'anonimat de la dona en titulars de premsa, menció de drets físics, ja ho sabeu, eh? Llibres de text que amaguen aportacions que han fet les dones científiques, ara això ja anem prenent consciència, no? Tot això és el masclisme que es pot aplicar en la llengua. Eufemismes de la regla. Per què? Clar, per què al llarg de la història hi ha tants eufemismes de la regla? Doncs perquè tradicionalment ha estat un tabú, no? I això cal tenir en compte, perquè els eufemismes són una font de creativitat brutal, però també cal prendre consciència de connotacions que són antigues i retrògrades, no? I que han quedat una mica, doncs això, són casposes. Aquí no totes les que menciono són casposes, eh? Però ja és una dona o l'alegria de les casades, per exemple, quedaria totalment desfasat. O, per exemple, el falocentrisme en la masturbació. La masturbació femenina també existeix. Tot és trempera i pelar-se-la, i també hi ha fórmules desconnotades de gènere, que això també és interessant, no? I sense forçar la llengua, que això també és el més important, no? De vegades, sense tocar estructures, sense forçar el dit, tocar-se el cony al teu cervell. Sí que, evidentment, n'hi ha que són eufemismes, però el que dèiem, eh? Els eufemismes és un recurs de creativitat
brutal i que tampoc el podem bandejar mentre no hi hagi connotacions despectives. Titulars també dins de la premsa, no? Titulars de merda, que en dic jo. Una dona mor en mans d'un home, una dona mor en una discussió amb el seu marit. Això és un recurs eufemístic per disfressar qui fa una acció violenta, no? Un home assassina una dona, no diu les coses pel seu nom, eh? Es destaca el que li ha passat com si fos un acte natural. I això és un recurs eufemístic que es fa servir molt en general, en premsa, en qüestions de guerra i un tema bèl·lic també es fa anar. Evidentment, en qüestió de violència masclista es fa molt. Passem pantalla. Per exemple, un altre cas en què no seria violència contra les dones. Mossos investiga el cas greu d'una dona que ha perdut l'ull. Un manifestant perd un ull durant les manifestacions en suport a Pablo Hasél. Doncs, clar, a veure, perdre l'ull en un accident el pots perdre, però precisament aquí estem amagant qui ha fet una acció violenta, no? Clarament és un cas, un patró bastant calcat el que dèiem abans, no? Aquest recurs d'amagar qui fa les accions violentes. I també no inventi realitats que no existeixen. El feminisme s'ha creat per contrari, per esmentar un contrari a masclisme. El feminazi és un cas molt, molt, molt curiós, perquè, evidentment, es va crear, els homes, ho van crear els homes masclistes, no? de rebot per dir que les dones som unes incendiàries i que som molt, molt nazis. Però m'agrada molt com ha anat evolucionant aquest feminazi, perquè ha evolucionat d'una manera molt divertida, perquè hem acabat dient de feminazi, feminanci, i el col·lectiu feminista se l'ha agenciat, no? De dir, ah, sí, doncs ens ho agenciem nosaltres i en fem broma, no? I ens autoanomenem nosaltres feminancis. Vull dir que ha passat de tenir una connotació despectiva per part de qui, no? Vol posar-hi el dit a la llaga i vol fer mal, a el mateix col·lectiu, doncs jo me l'agencio i amb un recurs divertit, no? Heterofòbia, evidentment, i cisfòbia. Fa poc que no hi són, el diccionari normatiu. Hi eren, i clar, això també s'ha de tenir en compte, perquè no són realitats esteses, l'heterofòbia i la cisfòbia, no? S'han emprat per negar majoritàriament discriminacions del col·lectiu LGTBI. I llavors, evidentment, que no és comparable la bifòbia, la transfòbia o l'homofòbia. Llavors, jo crec que és una... s'ha suprimit amb seny, en aquest cas, perquè no pots anar generalitzant que la societat ja et fa heterofòbia quan és això, no? Més de negar les discriminacions de col·lectius realment discriminats i que pateixen. I el famós llenguatge inclusiu, en el llibre em mullo sobretot també en el desdoblament de gènere, no? Que constantment, no? Dins de l'administració i els polítics, no? S'han agenciat també com una manera de... faig el binarisme aquest home-dona, ja em penso que sóc feminista i que estic fent grans accions, no? Com a part d'aquest poder, no? De vegades aquest discurs que tenen els polítics no foten res, però el desdoblament de gènere l'incorporem i així sembla que fem grans coses. Jo volia esmentar la qüestió del no binarisme, que és
cada cop més present en obres de ficció i penso que realment cal trobar-hi solucions. Penso que no s'hi val burlar-se ni reduir-ho tot al totis com la gran anècdota, perquè ho va dir la consellera Tània Verge, la consellera d'Igualtat i Feminisme, i tot va esclatar arran d'això, perquè una política ho va dir, però és que això fa molt de temps que circula i que ho està dient el col·lectiu LGBTI, no? La desinència a mi. Llavors, jo no dic d'incorporar-ho i de... perquè és molt complicat, toca l'estructura interna de la llengua i no es pot aplicar per sistema i fins i tot els del mateix col·lectiu ja ho veuen, també ja se n'adonen. Però sí que crec que cal adoptar una postura descriptiva i oberta al debat. No pot ser que cada cop que surti aquest tema, que no només dic que surt a les xarxes, es munta un sidral, un merder, tothom es llença plats pel cap, no? I vol imposar la seva postura, que penso realment que calen més debats i amb una mirada més no tan taxativa. I aquí faig una mica d'autocrítica en el meu món, en el meu sector, que hi ha experts lingüistes que han estat molt, molt descendents amb aquesta qüestió. Una cosa és evident i és el poder simbòlic que té la llengua. La societat evoluciona i fa que la llengua incorpori nous conceptes per combatre el patriarcat. I sí que és veritat que és més potent atacar la part del lèxic, no? Una part més visible, no? I fer un diccionari LGBTI o ensenyar diverses expressions per anomenar la masturbació femenina que, evidentment, farcir textos de declinacions. Estic totalment en compte del desdoblament de gènere que carrega textos, excepte si és en una salutació de carta, evidentment, o un format més esquemàtic. Però això, volia llançar la idea de ser més oberts i de no dictar sentència. I si deixem, no?, que s'experimenti amb la llengua, i tampoc penso que ara mateix l'Institut d'Estudis Catalans hi hagi de dir alguna cosa, que estaria bé que en algun moment també s'ho mirés, però crec que encara falta recorregut, no?, per aquesta qüestió, i crec que s'han de fer més debats des de baix. Això seria el meu resum d'aquest tema. I si passem al masclisme en els diccionaris, doncs el que deia, que no, la llengua en si no és sexista, però és un reflex de la societat, i dono alguns exemples. A l'Enciclopèdia Catalana encara manté l'entrada de bruixa, dona lletja i dolenta versus el bruixot. En canvi, el diccionari d'Enciclopèdia Catalana, el gran diccionari, hi ha coquet, coqueta, que cerca d'agradar que coqueteja. O sigui, pot ser una dona coqueta o un noi coquet. Això suposo que si ho han incorporat és perquè es fa anar, no? Però aquí el diccionari normatiu està més actualitzat, diria, que l'Enciclopèdia Catalana en general. He posat les piles al diccionari normatiu amb aquestes qüestions. Per què no s'inclou... clar, la qüestió de la perspectiva femenina, per què no s'inclou babós o el senyorot o el mestre titoles, o estar-ne fins als ovaris. Ja no dic només el diccionari normatiu, dic a les obres en general, no?, que s'incorporin aquestes paraules, perquè hi són
I em consta que, per exemple, el babós, el baboso, a la RAE, al diccionari de la Real Acadèmia, ja hi és, amb un significa, amb una definició molt, molt lleugereta, eh? Que no es deixa pas, no es deixa pas malament. Però són realitats que existeixen i que s'haurien de reflectir tard o d'hora, eh? No vull dir, podem viure sense que hi siguin, però s'han de tenir en compte. El gran diccionari encara té entrades com dona de bé, dona de casa, dona de casa seva, que dius, ostres, si mantens aquestes subentrades de dona, posa-hi, que són connotacions actives o en retrocés, allò que no, que alguna marca que indiqui que això ja no, que això ja no toca ara, no? El famós sexe dèbil en el diccionari normatiu té l'etiqueta en recessió, però és una mica ambigua aquesta etiqueta, perquè no va en retrocés perquè continua tenint una mentalitat masclista, no? És despectiu, sense més històries, és discriminatori. Aquí crec que el diccionari té ben resolt, perquè dius, bueno, si no el vols treure, hi ha una marca d'ús discriminatori. Explícitament crec que que posa ús discriminatori. Per mi és molt, molt més transparent aquesta etiqueta que no pas l'etiqueta en recessió. La qüestió del sexe dèbil va tenir també força polèmica. Crec que encara no està ben reflectit el diccionari normatiu. I molt breument el que us deia, perquè m'he aturat més en la part dels recursos del registre informal i la col·loquialitat i més exemples de lèxic. En la quarta teràpia, doncs, una sèrie de consells una mica individuals. Parlar català és un dret lingüístic, no és de mala educació, no? Aquella llosa que arrosseguem des del franquisme, no? Que és de bona educació, això cal capgirar-ho. Clar, molts aprenents de català es troben també que els canvien d'idioma, no? Per escolta, va, que ens encallem, no? Parlo en castellà. I molts s'han queixat realment, ostres, per què estic aprenent català si després vaig a la feina i em canvien de llengua? Doncs tracto una miqueta d'aquestes qüestions, no? I de ser-ne conscients de la immersió lingüística, una mica... I per què ens dirigim en castellà les persones d'origen immigrant, la simetria que hi ha del bilingüisme, perquè no és asimètric i no funciona en tots els àmbits, sempre acaba perdent la llengua minoritzada. I parlo una miqueta també del Pacte Nacional per la llengua. Sembla que hi hagi una certa estratègia, tenim molts informes i s'han obert les 100 mesures, però clar, són de gran envergadura, però encara no hi ha propostes concretes i una cosa que ha quedat una mica diluïda ara mateix i no se sap cap on anirà. Però en tot cas ho tenim tot com molt estudiat i ja et tocaria passar a l'acció. Primer, està molt bé fer una teràpia individual, col·lectiva, per empoderar-nos de la llengua, però tot això sense accions, certes accions polítiques, doncs, no? Si tenim l'estat espanyol que ha desatès reiteradament la petició de l'oficialitat del català a la Comunitat Europea, doncs, clar, són grans bastons a les rodes. Però bé, es comença per alguna cosa i aquesta teràpia va d'això, no? De començar a fer coses des de accions més individuals i col·lectives i després, si el poder es vol agafar aquesta teràpia per empoderar-se i passar a l'acció, doncs endavant. I això seria una mica
el resum del que volia dir. Sí, perdó, la condescendència, sí, la condescendència cap als joves, que això ja ho havia dit una miqueta abans, plantejo com tota una sèrie de dubtes, no? Clar, des d'una posició de privilegi, no? T'has preocupat prou perquè els joves tinguin referents a internet i a les xarxes, i has fet alguna cosa. I també penso que els joves també estaria molt bé que agafessin les regnes de la promoció de la llengua. Hi ha una fàbrica de creació digital, que és la Fera, hi ha un Tinder en català. Dic que no tot ha de passar pel filtre de poder d'una institució que això fa, no, les coses més encarcarades. La proposta, per exemple, del diccionari col·loquial hauria de ser també col·laborativa, no? Un web amb una bústia de propostes, bueno, des del meu punt de vista, amb una bústia de propostes, i sí que hi ha un equip d'assessors amb joves, amb mentalitat jove, joves que vagin filtrant, no? les propostes, però que no passi, no necessàriament ho ha de dur això a l'Institut d'Estudis Catalans, no? Perquè això tallaria també les ales de la llibertat dels... I això és tot el que volia dir. Moltes gràcies. Ai, ja està, jo tinc el micro obert, és que ara no ho veia. Doncs moltíssimes gràcies, Míriam. Jo crec que ens has fet una teràpia express, perquè has passat per tots els temes que tractes al llibre, i ara és el moment perquè, si hi ha observacions, comentaris, alguna cosa que vulgueu dir, tots els que hi heu assistit, doncs que ho feu ara. No sé. Ben bé de temps, no? No m'enrotllar, sí. Allò... No, com que també hem començat una mica tard. Sí, no, ara ho he vist, ara he vist l'hora. Sí, però no, molt bé, molt bé. D'hora anem molt bé. No hi ha cap intervenció? Jo voldria dir alguna cosa. Home! El Jaume! Home! Hola, bona tarda a tothom. Escolta'm, no, m'ha agradat molt la intervenció, tota la intervenció. Jo, anant al segon dels eixos que treies, que és el del mal col·loquial, deies això, no? Que no cal traduir segons, és a dir, no cal traduir totes les expressions, que hem de mirar, doncs, de... les coses que no calen, doncs, escolta, en passem el juernes, no? El problema ve, que també ho deies, no? Quan això t'ho trobes, en el meu cas et podria dir fent correcció de publicitat, per exemple, per ràdios, no? Que moltes ràdios et parlen el juernes no estic segur si m'hi he trobat, però el postureo m'hi he trobat, el tardeo m'hi he trobat. Clar, no els hi vinguis amb figureres, no els hi vinguis amb hora bauxes, perquè diran, eng, no? Aleshores... Depèn del context, sí, depèn del context. Sí, no, però sí, però... A veure, sí que pot jugar, amb fer el got i tal, i certes coses sí, però n'hi ha d'altres que el postureo, doncs, acaba sent el postureig i ja està. Aleshores, també volia comentar que totes les propostes que es facin... arrelaran o no en funció de si la gent que les ha de dir s'ho creu, no? Jo t'ho dic per l'experiència que tinc amb mitjans de comunicació, amb ràdio. Tu no li pots fer dir a un locutor una paraula o una expressió que no se sent seva, que la sent postissa. Aleshores, bueno, doncs això, que primer de tot se l'ha de creure. I després volia posar un parell. Això ho deia pel temacle, per exemple. És a dir, trobo que és una solució perfecta, però si aquest temacle no surt en els mitjans de comunicació, es quedarà com a proposta i segurament no arreglarà. Jo volia donar un parell d'exemples d'una paraula, doncs, que crec que, o una expressió que crec que ha arrelat, com a alternativa a ser un xupón, no? Quan parlem de futbol, el xupón és aquell que té la pilota per ell sol, tal. Doncs a RAC1, almenys, que és l'emissora que segueixo jo, parlen de ser un gana. Aquest jugador és un gana. I, hòstia, és una manera de dir... Bueno, doncs, clar, aquí tens la difusió de la ràdio, no? I aquesta expressió, ser un gana, doncs segur que arriba a milers de persones que després la faran servir o no la faran servir, però ja és un mecanisme perquè la coneguin. I un altre que no ha arrelat,
i que trobo que aquí, veus, és una mica el que deia jo, de potser que fa falta que la gent s'ho cregui. El food truck, que potser no és ben bé col·loquial, però al food truck tenim una paraula meravellosa que em sembla que se la va inventar amb mexicans o no ho sé bé, que és la furgoteca. I que ara he vist, sí, a més he vist que està recollida al Cercatem, que no ho sabia. L'he difosa també a la ràdio aquesta, la furgoteca, l'he difosa. L'has difosa? Sí, sí. Vale. Sí. Però doncs, si jo, la ràdio, també. Jo et puc dir que en publicitat ho he intentat més d'una vegada i no hi ha hagut manera. Per què? Perquè l'equip de creativitat, sí, potser sí que li pots... però aleshores, quan arriba el client veu aquella paraula que no ha sentit mai, que es pensa que és una cosa rara i et diu que no, que deixis el food truck, que així ho entén tothom i tal. Aleshores, és una mica això també, no? Que les propostes que es vagin fent doncs triomfaran o no en funció de si tenen difusió o no. I ja sí. Està. Ah, i per acabar, perdona, ja, molt a favor d'això de crear un diccionari col·loquial, això ens fa molta falta, ha de ser en línia, però sí que voldria, vaja, que siguem conscients també d'una cosa, crear un diccionari col·loquial no vol dir que sigui un calaix de sastre per posar-ho tot, és a dir, perquè moltes vegades fem servir no, aquest registre informal de dir, vinga, tot el que no és formal, doncs ho fotem a l'informal. Hosti, potser no tot i cap tampoc a l'informal, no? És a dir, un rajar, per exemple, és d'ús, i tothom ho diu, rajar d'algú, però, hòstia, no podem dir-ne estripar o deixar verd o posar verd. Vull dir que el rajar hauria d'entrar al diccionari col·loquial, però jo penso que amb una marca de dir, ei, tenim alternatives més genuïnes. Totalment d'acord. I això de que aquests exemples que he dit jo, Jaume, no necessàriament tenen altaveu als mitjans, però sí que és veritat que hi ha formes que es fan anar, però no tenen, clar, evidentment no tenen encara altaveu als mitjans. El postureig, evidentment, jo no me'l carrego, vull dir que és una proposta que va fer el Termcat, el Centre de Terminologia, i ha funcionat així i evidentment no cal imposar la figurera. Figurera, més que res, que a les illes, entre els joves, o allà es fa anar, igual que es fa anar allà, hora bauxa, però no necessàriament han de tenir l'altaveu als mitjans. I això del tamacle que deies, em consta que a Catalunya Ràdio, que això va venir del programa d'adolescents, Adolescents Dicat, que ells ho van començar a fer anar. I no sé si és una cosa més de la corpo, de la corporativa de Catalunya Ràdio, però la Laura Rossell també ho ha dit alguna vegada. Sí. Genial, genial. Sí. És el sistema, és la manera. Sembla que es va estenent. Sí. Millor. Sí. I molt d'acord amb això del diccionari col·loquial i de filtrar i de fer marques, evidentment. Sí. Molt bé. Hi ha algú més? Vol intervenir? Jo mateixa. Molt bé. Com que no hi ha més mans aixecades. Clar, és que has parlat de la llengua i el gènere i has parlat de llenguatge inclusiu. Per cert, la furgoteca, suposo que ho sabeu, a mi també m'agrada molt la proposta del Magí Camps, però al nord d'Espanya la furgoteca és el nostre bibliobús. És la biblioteca amb furgoneta. Fixa't tu quina polisèmia que té la paraula. Bueno, això de... Quan parlem de llenguatge inclusiu, a mi sempre em sap una mica de greu perquè és molt fàcil criticar-lo, que no dic que tu l'hagis criticat, perquè tu justament el teu discurs ha anat en la línia de a veure si podem deixar de tirar-nos el llenguatge inclusiu pels morros de la manera que ho fem i tenir una actitud més creativa i més oberta. Jo hi afegiria, sisplau, deixem de repetir el mantra de que canvia la societat i canviarà la llengua, perquè ja ho sabem tots, que funcionen les dues direccions, precisament. Però aquell trosset que has posat, que és molt millor que fem un bon diccionari de lèxic LGTBI que no pas anar desdoblant. No, he dit que té més impacte, que pot tenir més impacte de cara a la llengua. Més. Té més força laboral, exacte, té més força laboral. Poder simbòlic, crec que parlava del poder simbòlic, sí. Però és que potser si deixéssim de reduir el llenguatge inclusiu al desdoblament, no? Començaríem a mirar-nos el llenguatge inclusiu d'una altra manera, perquè
fer el desdoblament és fer-ho molt malament i fer-ho molt ràpid i fer-ho molt fàcil i fer que fracassi. Podem fer un llenguatge inclusiu més ben fet i jo crec que això també té molta força. Anar construint un llenguatge inclusiu que sigui sòlid, que no sigui carregós i que sigui útil, jo crec sincerament que per aquí tenim un bon camí. Bueno, no sé què ho havia de dir, perquè si no em quedava aquí amb aquesta espina clavada després d'una sessió que m'ha agradat tant, però estimem una mica el llenguatge inclusiu. Home, tots plegats. Sí, si t'hi has fixat, tampoc he insistit en el tema del masculí. Plural és inclusiu i no, vull dir que no, el meu discurs no va cap aquí, que n'hi ha d'altres que també són més contundents, eh? Vull dir que no és gens el meu estil tampoc, eh? Vull dir que també molt partidària i que hi ha altres recursos i que hi ha mots invariables, molts adjectius invariables i que es poden dir formes genèriques que de vegades que no són abusives. Es troba l'equilibri, però si els mateixos lingüistes ja de vegades no, ja ens fa ballar molt al cap, imagina't, no, les persones doncs, que no tenen tant la domini de la llengua, doncs es fan grans barrabassades. Molt bé. Ai, perdoneu. Ai, hi ha alguna paraula més? No? A veure, per aquí ja, ara no sé si encara hi són, però clar, nosaltres fem classe a la Facultat de Traducció i Interpretació. No, la Facultat és de Traducció i Centres del Llenguatge, però hi ha els estudis de Traducció i Interpretació, també hi ha els estudis de Llengües Aplicades, i clar, o sigui, tots aquests problemes torno al col·loquial ara, ostres, és que se'ls troben contínuament, perquè a l'hora de traduir en català et trobes de cop que no tens eines o creus que no tens recursos, no? Perquè jo crec que és més una creença i d'allò d'agafar-te en allò. I aquesta falta d'intuïció que de vegades potser tenen els estudiants que se sent com que al capdavall comencen i també potser els creem encara més inseguretats de les que tenen quan els comencem a dir no, és que depèn, no? I aquest depèn, quan estàs en un procés de formació no t'agrada gens, a tu t'agrada que et diguin sí o no. I quan dius no, depèn, això ho podem utilitzar, això no i tal, ostres, doncs genera molts dubtes i jo crec que potser és dels que més necessiten aquesta teràpia de reafirmació i de dir fia't una mica del que tu dius, fia't una mica de la intuïció aquesta que tens i llença-t'hi, no? Perquè poden sortir propostes molt interessants. No sé si corren per aquí. Sí que hi són les becàries. Si us plau, és que la Míriam ha parlat de la Pompeu Farra, que és un gran nom, jo també ho penso, però això que fan els dijous, ho diuen d'una altra manera, que sí. Ho trobo, uau. En diem cervesada. Els dijous hi ha cervesa, 1 euro, al pati de la Pompeu Farra, sí. I és cervesada. Cervesada, hòstia, molt bé, no? És superfàcil, és l'àdat de tota la vida, el de la costellada, sí, el de la calçotada. Sí, doncs fan cervesades i l'han feta espontàniament. Això és un molt bon exemple. Sí, exacte. Sí. És que això un dia va sortir a classe i em vaig dir, de debò, no li en dieu, jo què sé, beer party o alguna cosa així, perquè a vegades també els agafen així. I no, que em diuen cervesades i em sembla, bé, és una de les propostes aquestes de, doncs deixem també que la gent jove allò proposi i que surten coses, vull dir, que és això, que tenen sentit de la llengua i poden fer molt bona feina i ajudar a fer un català col·loquial, viu, genuí, etc, no? Sí. Molt bon exemple, l'agafo, em prenc nota. Difon-lo. De fet, el Juernes l'he tret per la traducció aquesta forçada, proposta de l'ES a dir, que és el dijovendres, que dius, ostres, clar, si partim des de dalt, quan no hi ha ús, doncs, si no ha arrelat l'ús, no comencem bé. Clar, és això, eh? Seria un molt bon exemple per dir, mira, la cervesada sí que està funcionant. Sí, i això ho diuen tots els campus, oi? Vull dir que sí que és... Sí, que no és només el campus on fan traducció, sinó que els de dret i economia també diuen cervesada. No, molt bé. Sí, sí.
I res, no sé, jo crec que hi ha hagut moltíssimes idees, que està superbé, que no sé, jo t'admiro molt en aquest moment que ets capaç de treure un llibre així, amb tants temes diferents, tractar-los tants... Clar, suposo que el ser a l'Optimot i tenir tants inputs i tantes consultes i tants d'allà també et fa potenciar molt aquesta part, però, ostres, crec que ens dones eines, i tornant al que deia al començament, no? Que aquest llibre el pot llegir qualsevol, vull dir que no necessites ser lingüista per entendre les propostes, per entendre les reflexions que fas, que tampoc això, no hi ha res categòric, és dir, ei, pensa-hi, no? Pensa-hi i actua. I trobo que està molt bé en una llengua com la nostra, que de vegades és això, no? Hi ha la cosa molt binària, en un altre sentit, no? O anem amb els quelcoms o ens anem amb els puestos, no? Tot i que jo puesto és una paraula col·loquial que a mi m'agrada molt anar pels puestos, perquè és un ús del puesto que no té res a veure amb l'ús del puesto en castellà, no? Sí. Però, evidentment, molt col·loquial i que no sé si m'atreviria a escriure-la en un text. Però bé, això en parlaríem amb el Jaume un dia, també. Parlaríem, sí. Sí, sí. Tenim, doncs, bé, al xat estan sortint comentaris, però em sembla que tots són d'agraïment. Sí, gràcies per la presentació. Era per si hi havia alguna pregunta que no ens l'haguéssim saltada. Jo crec que ho podem deixar aquí i parar de gravar.